Esteu preparats pel conte d'avui? Però abans, raspalleu-vos les dents. I si tot fos tan senzill com somiar? Somiar, imaginar com a possible o realitzable alguna cosa que no és d'esperar, de molt difícil realització. Un hipopòtam que vola, serps que parlen i caragols al ventre d'un cadell de tigre. Deixa que et vingui la son, deixa que et vingui la imaginació, i potser així tornaràs a ser un nen. Deveu pensar que aquest és un terrat normal, oi? Doncs no, aquest terrat és màgic. Cada nit, quan estic a punt d'anar a dormir, sento una veu que m'explica un conte. De vegades em ve veure un gall que de tant cridar es queda afònic. D'altres, un cadell de tigre que li encanta menjar caragols. De vegades ve un gripau que li agrada fer surf pel riu. I si no, un hipopòtam que vol aprendre a volar. De tant en tant ve un cocodril que té unes dents que semblen diamants. I si no, un cranc tan presumit que no para d'emmirallar-se al mirall. I a vegades, quan és molt fosc, ve un paó de colorins que em fa companyia fins que em quedo dormida. Voleu saber què és el que em diuen? Ara us ho explico. Roach, el gripau surfista. El Roach era un gripau molt entremaliat. Tirava pedres als peixos, esquitxava les formigues de bon matí i caçava papallones amb la llengua. Però ben aviat, aquell llac on vivia se li va fer petit i va decidir anar a veure món. Volia construir-se un vaixell pirata, però no tenia diners i les formigues no el van voler ajudar ni a buscar branquillons ni a buscar troncs de fusta. Volia fabricar-se una canoa de flors, però no tenia diners i les papallones no el van voler ajudar a buscar pètals. Volia fer-se un trineu aquàtic, però no tenia diners i els peixos no li volien tibar la llanxa. Tot i així, en Roach no es va rendir. Va arrencar una fulla de figuera, va saltar-li al damunt i es va posar a fer surf al riu. Onades avall, el corrent de l'aigua cada cop era més fort i més ràpid. No podia aturar-se i de sobte va veure la gran cascada. Oh no! Va fer en Roach, esporuguit. Ell i la seva fulla van saltar amb tanta força que van anar a parar al cistell d'una noia. Era la princesa Margarida, que, en veure que en Roach era un gripau, li va fer un petó i es va convertir en príncep. La princesa i en Roach es van casar i ell es va tornar ric. Va comprar-se 1.000 vaixells pirates, 1.000 canoes de pètals i 1.000 trineus aquàtics. Però la vida de príncep era tan avorrida que es va treure la corona i va fugir ben lluny, fins al llac on va néixer, per tornar a ser un gripau pobre, tirant pedres als peixos, esquitxant les formigues de bon matí i caçant papallones amb la llengua. Fi. I vet aquí un gall, vet aquí un tigre, que ja s'ha fos aquest llibre. I vet aquí un tigre, vet aquí un gall, que la lluna ja fa un badall.